Bon dia. Doncs això seria la presentació d'aquesta nova sèrie per aquesta temporada 2 de Tramuntana Yoga que es diu Intimant amb la respiració. I és ben bé això. L'objectiu d'aquesta sèrie és ajudar-vos a que comenceu a observar més atentament els aspectes subtils de la respiració. Sovint, quan estic fent classe, us estic demanant que observeu la respiració o que porteu la respiració en un lloc o en un altre, que observeu diferents nivells, diferents dimensions de la respiració, alguns de molt obvis, moviments molt grans, alguns de molt subtils, fins i tot que observeu la respiració en punts on sembla impossible poder observar la respiració. De vegades també us demano que mogueu la respiració d'una determinada manera. I clar, un dia em plantejava, els estic demanant totes aquestes coses, potser estaria bé que entréssim una mica més en profunditat en això de l'escolta i l'observació de la respiració, amb la idea d'establir una relació íntima amb la teva, que puguis establir una relació íntima amb la teva respiració. La respiració és aquest nexe fantàstic entre allò que fem voluntàriament i allò que passa involuntàriament. No hem de pensar en respirar, la respiració es fa sola, però en canvi podem aturar la respiració, modificar el ritme respiratori, decidir fer respiracions més profundes o menys profundes, més volum respiratori o menys, tant en la inspiració com en l'expiració. Podem fins i tot treballar amb els aspectes subtils de la respiració, fent que es mogui més en un espai del cos o en l'altre. També en ioga, òbviament, en funció de què fem amb el cos, la respiració tindrà més espai, per exemple, el pulmó dret que no pas el pulmó esquerre. Un altre aspecte a tenir en compte és que quan els pulmons es mouen, quan bombegen, quan inspiren i expiren aire, tot això té un efecte a tota una sèrie d'espais i teixits que hi ha als voltants dels pulmons. I aquest moviment respiratori, que és el que jo pràcticament sempre us demano que observeu a classe, el podem sentir en punts molt, molt, molt allunyats dels pulmons. Bueno, bàsicament el que m'agradaria és que féssim aquest procés junts. Són pràctiques molt curtetes, molt gustoses, per anar endins, per escoltar-se, i ja veureu que a mesura que aneu practicant, simplement escoltar i sentir i jugar amb la respiració és una font de plaer immensa i que tens a l'abast teu en tot moment, a part de ser una font terapèutica. Doncs res, anirem pel primer capítol. Moltes gràcies per ser aquí. Namasté.